Amigues i amics, reprenem el curs polític i, per tant, reprenem aquests vídeos setmanals per explicar-vos la feina parlamentària i també per dir la meva sobre coses que passen, sobre coses que sentim. No sé si heu pogut gaudir de vacances, el cas és que aquest estiu ha estat ple de notícies i de temes que podríem comentar. Però el 17 d'agost, malauradament, tot va canviar. Una cèl·lula criminal va decidir acabar amb quantes més vides millor a Barcelona i Cambrils amb l'excusa d'una jihad unilateral i que cada vegada és més global. Podíem pensar, com deia el The Economist aquesta setmana, que, i cito, molts espanyols creien que estaven a recer per allò dels atacs de Madrid el 2004 i perquè el paper militar a l'Orient Mitjà i al nord d'Àfrica aquests darrers anys ha estat bastant menor, i tanco la cita. Però no. L'amenaça és global, l'amenaça és contra els valors d'Occident, l'amenaça és contra tots aquells que preconitzem els valors de la tolerància, del diàleg, de l'entesa, de la convivència, de la pau, de la llibertat, de la democràcia, de la solidaritat. I sí, Barcelona, Cambrils, Ripoll, Catalunya, Espanya i Europa simbolitzen tot això. I si em permeteu, Barcelona potser més que molts d'altres llocs. Terra de pas que sempre ha sabut recollir i acollir. Capital no oficial de la Mediterrània des de gairebé sempre. Vaig estar el divendres 18 d'agost a la plaça de Catalunya. Era l'endemà dels fets i es va produir un minut de silenci ensordidor, emocionant, corprenent, amb el crit espontani sorgit primer com un murmuri i convertit després en un clam unànim: no tinc por. Aplaudiments càlids de la gent en un moment que necessitàvem sentir-nos units. Per això, he de confessar amb molta tristor que no he entès per què dissabte passat no vam ser capaços de fer una cosa que els barcelonins sabem fer bé i ho hem demostrat a bastament. A diferència del primer divendres, amb els mateixos representants institucionals amb qui s'havia guardat aquesta emoció, 8 dies després va passar tot el contrari. No es va repetir aquesta emoció, no es van repetir aquests silencis combinats amb crits d'autoafirmació, no es va repetir aquest respecte per les víctimes. Sincerament, dissabte no vaig reconèixer la meva ciutat en tot el que va passar. Dissabte no va guanyar ningú i van perdre tots. Em quedo, per tant, amb el també multitudinari minut de silenci del 18 d'agost i amb la respectuosa i emotiva manifestació del dia 25 a Cambrils. Potser Cambrils no és la capital de la Mediterrània, però va saber estar i representar el que d'altres no van saber. Fins la setmana vinent.